Bona nit a tothom. Parlo en nom de tots els meus companys grillats. I és molt trist per nosaltres informar-vos que ahir al matí ens va deixar el nostre estimat Toni Ventura, persona molt vinculada a la nostra entitat, a més de ser el pare de la Júlia. No volem posar-nos tristos, ja que ell no ho hauria volgut. I amb un esforç titànic per part de tots i a petició de la pròpia Júlia, van decidir tirar endavant l'estrena d'ahir i actuar també avui i demà, ja que, com es diu en el món de la faràndula, show must go on. Per raons que no cal explicar, la nostra protagonista, que hauria d'anar maquillada com si fos de raça negra, no hi anirà. Així que us demanem que feu un petit esforç d'imaginació i creieu que ho és. Al final, la veureu. El millor homenatge que li podem retre al Toni és respectar la feina que va fer, l'última que va fer, mostrant-vos el decorat que junt amb altres col·laboradors va fer amb tant de carinyo i va estar muntant fins al mateix dijous a la tarda. I lluny de voler fer un trist minut de silenci, li oferim un calorós aplaudiment per la seva ajuda i els consells que a tots ens han ajudat tant durant tots aquests anys. Avui, Toni, ho tornarem a petar i ho farem per tu. Així que, endavant amb aquest aplaudiment i que comenci Sister Act. Benvinguts i benvingudes! Un fort aplaudiment per una noia com jo, Deloris Van Cartier. Cartier? Com la joieria. Bon Nadal i feliç 1978, Filadèlfia! I've been thinking about you since receiving your call. Can't see living without you. You've got me mind, soul, body and all. Praying, I pray every night and each day, hoping that you'll drop a line. Praying, I pray till you sweep me away, straight to cloud number 9. You are simply too divine. Take me to heaven, take me to ecstasy. I'll give you all I've got, 'cause nothing's as hot as when you grew with me. And when you stretch your step and do your thing, I just can't help surrendering. You're so strong, you're so sweet, you're what makes me complete. I just worship at your feet. Take me to heaven, take me to kingdom come. I'll take any vow, just take me now. Take me higher. Take me higher, higher. Què n'opines, Curtis? Nena, se't veu molt bé, et mous molt bé i sones molt bé. Aleshores, podré cantar en el teu club? No, Què? no estàs preparada per cantar en el meu club. Però, Curtis, m'ho vas prometre. Et vaig prometre que m'ho pensaria. Però estic preparada. Què en penseu, nois? I et Curtis, jo penso que són bones. Han estat molt bé. Han estat sublimes. Què? No m'ha agradat gens. No, la talla. M'agrada. Nenes, no sou bones. Tot i així teniu estil i sabeu moure-us. Felicitats. Has vist? A TJ li ha agradat. TJ és el meu nebot. L'únic que pretén és portar-me la contrària. Sí, ho sé, costa de creure que siguem família. Diuen que tot el que tinc es va saltar una generació. Mira, Deloris, et recordo que si no fos per mi encara estaries treballant en aquell fastigós McDonald's. O és que no te n'en recordes? Però, Curtis, ara tothom s'està descobrint. Paciència, nena. I jo m'estic quedant enrere. Potser hauria de provar sort en un altre lloc. Un altre lloc? Però de què parles? On vols anar tu sense mi, nena? Jo t'obriré les portes del teu somni quan estiguis preparada. Jo te'l faré realitat. Ho faràs? Tu què creus? Tens raó. Ho sento. I? I gràcies. Deloris, nena, no podré estar amb tu demà. Ho sento. Què? Però demà és Nadal? Ho sé. Maleït siguis? Però m'ho vas prometre. I ara pensant, dius que no pot. No havia de parlar? Mira, nena, tinc un petit regal per tu. Quan l'obris entendràs tot el que signifiques per mi.
Bon Nadal. Tia! Però què serà? Ja sé què serà. Segur que és l'abric blanc. Segur. Com el que portava Donna Summer en aquella pel·lícula. Un abric senzill, blanc, elegant... Tia, però obre'l ja, va. Doncs per ser un abric senzill, blanc, elegant, és blau. Algú m'ha matat un barrufet. Espero que estigui mort perquè si s'ha de posar a sobre... No rigueu de Curtis. El que compta és la intenció. A més, puc anar tota blava i amb lluentons. I d'on és? Cíntia. Cíntia, és a botiga al mercat? No, tia, no. Cíntia és el nom de la seva dona. El tio m'ha regalat l'abric de la seva dona. És que no m'ho puc creure. Bon Nadal, Dolores. Bueno, ja saps, el meu psicòleg diu que les dones sortim amb els nostres pares. Això és estúpid. Jo mai vaig conèixer el meu pare. Ens va abandonar. L'únic que sé d'ell és que és un home horrible. Per tant, tu només coneixeràs homes dolents que passin de tu. Això mai ho sabrem. Qui vol un martini? No necessito a Curtis. Aconseguir la fama per mi mateixa. Dolores, carinyo, no tens res. L'únic que pots fer és callar la boca i fer el que Curtis et diu. No. Adeu, Curtis Jackson. No necessito el teu club. No necessito el teu abric blau. I no et necessito a tu. Ei, quin estil, heu vist quin glamour. Qui pot negar que tinc un gran look? Ja es veu qui sóc el primer cop d'ull. Jo seré una estrella. Quan moc el cos n'hi ha per perdre el cap. Drama, talent, tot ben combinat. Veig davant meu un futur brillant. Jo seré una estrella. Vaig néixer així a punt per brillar. Per ser tots els cartells. A les portades sempre em veuran a punt per triomfar i dir: ei, mira'm bé, jo ja ho sé, seré una estrella. Un camí a seguir, de cop tinc molt clar. El temps va passant, no puc esperar. El compte enrere ja ha començat. Perquè sóc una estrella, un món fabulós als meus peus. Ben clar, ben aviat seré una estrella. Mira-la, ningú pot dubtar del meu triomf. Riu, ara ja saps, l'últim riu millor. Fotos, autògrafs per tot el món. Perquè sóc una estrella. Perquè sóc una estrella. Pujaré a l'escenari, tothom voldrà veure'm cantant. Em veuran travessant la catifa vermella radiant. Sentiràs com milions dels meus fans embogits que m'aclamen. Sóc la diva d'essa estrella brillant, la noia que el públic està desitjant. Festa, rialles, sóc com un regal. És hora que el món em conegui de nou. Mira'm bé perquè sé que serà una estrella. Que jo sóc una estrella. Admireu, disfruteu, és tot de veritat. No t'ho puc negar, el que veuràs et farà callar. Perquè sos una estrella, perquè sos una estrella, la més brillant que mai heu vist. Què fem, cutis?
Què feies durant 4 hores aquesta tarda a la policia parlant amb l'oficial Eddie Souther? Què feies durant 4 hores aquesta tarda a la policia parlant amb l'oficial Eddie Souther? Un dels meus homes ha estat parlant amb la policia i la meva pistola em diu que has estat tu, Ernie. No ha estat jo, ha estat jo. Jo? Jo? Curtis, jo mai et trairia. Què va? TJ? Ja t'agradaria. Pablo? Yo, mi compadre, yo daría mi vida por vos. No le traicionaría nunca. Usted lo sabe. Així que cap de vosaltres ha estat. No, clar que no. Claro que no. Claro. Així doncs, la meva pistola i jo ho farem a sorts. Anda. Jo no he vist res. Absolutament res. Només venia a donar-te les gràcies per aquest fantàstic abric blau i que combina amb tot. Mira, Ernie, està fent una petita becaina. És que tanta festa és l'escoltador, És una petita becaina, postfesta. Deloris, nena. Que el despertaràs. Jo ara me'n vaig. A un after. Perquè jo no he vist res. Absolutament res. Què fem? Porteu-la. Crec que és hora de tenir una petita conversa amb ella. I si no vol venir? Aleshores, mateu-la. Però què ha passat? Han mort a Eddie Williams. Han mort a l'Ernie Williams? Era la nostra millor font. La vostra millor què? Espera, digue'm que no ha estat en Curtis Jackson. Bingo! Oh, merda! Espera. Jo et conec. Sí, bé. Jo també et conec, Doris Carter. Deloris Van Cartier. Cartier. Com la joieria? Escolta, jo et conec de l'escola. Sí, sí. Que tu estaves colat per mi. Sí, aquest sóc jo. Que cada cop que m'acostava a tu et posaves nerviós i començaves a suar com un porc. No, aquest no sóc jo. Que et deia Pringuedi. Mira, Doris, t'agrairia si... Fora d'aquí! Va! Què tal, Pringuedi? Com va tot? Aquest no és el meu nom, Doris. Deloris. D'acord, Deloris. Hem d'atrapar en Curtis Jackson. Fa més d'1 any que treballem en el seu cas i li tenim l'ull posat. Tu no estàs segur amb ell. Si has vist com mataven a l'Ernie Williams, ets la nostra testimoni i necessites protecció. No trobaràs millor protecció que aquí, a la policia de Filadèlfia. Necessitem amagar-te. La vostra què? T'has tornat boig! No penso fer de testimoni. No penso jugar-me la vida així. A més, no pots obligar-me que m'amagui. Vull dir, com pretens amagar-me i amagar això. Mira, aquí tens una foto de l'últim paio que el va delatar. O el que en queda. Ai, Déu meu! M'has d'ajudar! Aleshores seràs la nostra testimoni? De cap manera. Oh,
Oh, Deloris, en Curtis et matarà. Necessitem la teva ajuda per treure'l de circulació. Però què hi passarà amb mi? Necessitem un lloc on puguem disfressar-te. On no pensin mai a buscar. Vols dir, anar d'incògnit? Espera un moment. Què? Sí, tinc el lloc perfecte. Au, va, no perdem més temps. Espera! No portes pistola? Les pistoles em posen nerviós. Ai, Déu meu, aquest és el meu dia de sort. Un home que em vol matar i un policia sense pistola. Bon Nadal, Deloris! Ens veiem a la missa de Nadal, germanes. I recordeu, Déu ens estima quan cantem. Fins i tot si cantem així. Monsenyor, hi haurà prou gent a la missa d'aquest vespre perquè vegin com de malament canten? Això em recorda que tinc notícies. De què? L'arxidiòcesi amenacen tancar l'església. Sí, havia sentit rumors. S'ha fet una oferta per comprar-la. Qui compra una església? La volen comprar 2 comerciants d'antiguitats per convertir-la en un mercadillo. Entre ells no paren de repetir-se «Me lo quitan de les manos». Ningú voldrà comprar aquesta església. Qui és a aquestes hores? És el departament de policia de Filadèlfia. Han d'amagar una dona esgarriada en el nostre convent. Una dona esgarriada? Però, monsenyor, Però, jo no... mare superiora, estan fent una donació econòmica molt generosa. Ja veig. Pensi en això com una prova. Senyor, si això és una prova, no puc fallar amb vos al meu costat. Sisplau, que ella sigui de la fe, de la modèstia. Joder! Hòstia, però mira quin lloc! Potser el cor d'àngels m'ofegava la veu i no m'heu sentit bé. Fe, modèstia. Quin fred que fot aquí. Dona, amb el que portes posat... Quan m'he aixecat aquest matí? Com havia de saber que hauria un assassinat? A més, què passa amb aquest fum? Encens? Encens? Ah! Això no és encens! Aquí algú està fumant alguna cosa rara. Mare superiora, aquesta és la Deloris. Deloris Van Cartier. Cartier? Com la joieria? Gràcies per deixar-la quedar aquí aquest mes, mare superiora. Què? Un mes? Aquest és el lloc perfecte. Mira, ara queda't aquí, amagada en aquest convent. I per l'amor de Déu, sigues discreta. Discreta? Com no pot cridar l'atenció, ella? Un cartell de neó dient «Atenció, negra amagada» i parpellejant seria més discret. Disculpeu un minut. Monsenyor, em sembla que hauria de reconsiderar aquest favor. Però, mare superiora, i el vot de caritat? El retiro! Bé, suposo que si ha de ser, aleshores ha de ser. Ha de ser. Molt bé. Benvinguts al convent de la Verge dels Àngels. Moltes gràcies. Oficial Souther, vingui, li faré una visita per aquest lloc i així tindrem l'oportunitat de comentar aquesta donació tan generosa. I tu, comporta't. Bé? Sí. Així que mare i verge?
Bé. Molt bé! Gran acústica! Estic en una església amb un grup de monges. Sap que sóc una professional? Del cant. Oh. Miri, mare superiora, quan tot això hagi acabat, què li semblaria deixar-me aquest espai? Alguns divendres, dissabtes... Els diumenges normalment està ocupat. Ah, no, clar. Si jo només li volia donar les gràcies per deixar que em quedi aquí, perquè realment penso que vostès fan una gran feina per la comunitat. Sí. Com en la pel·lícula Sonrises i Làgrimes, quan vostès, germanes, roben el cotxe dels nazis perquè els nens que canten puguin escapar d'ells. Això són coses bones. Gràcies. Bé, doncs, aquestes seran les meves regles. Necessitaré 3 àpats al dia i 2 habitacions. Una per mi, per descansar, i l'altra per les meves coses. I aquestes seran les meves regles. Vostè romandrà a la seva habitació. Quan vostè no sigui la seva habitació, es comportarà com una monja. Sap com es comporta una monja? Que jo vaig anar a una escola de monges. Els resultats del qual són evidents. Bé, només sortirà de la seva habitació pels àpats o per l'oració. Vostè prega, germana? Bé, sí, un cop. Quan vaig veure a Donna Summer amb un vestit de brillants i un abric senzill, blanc, elegant, en aquell moment em vaig dir a mi mateixa: adéu, jo vull aquest vestit! Això compta com una oració? No. Ah? El món material no té valor aquí. Dins d'aquestes parets vivim una vida d'adoració i gràcia. Això és un santuari. Fora, tot és caos, temptacions i ànimes profanes. No hi ha lluita entre el bé i el mal, sols entre el dolent i el pitjor. Fora, tot és gris, ara és maldat i perdició. Jesucrist ja no és una opció. Ningú creu ja en el Salvador. Però dins del convent hi ha fraternitat. Déu és el seu lloc, el regne és respectat. I és que estan aquí el que també et toca a tu. Oblida l'avarícia, la teva obstinació. Hi ha aquest finestral a la passió carnal. Tanca'l ja mateix. Acaba la vagància, ja prou profanació. Ja n'hi ha prou dels vicis del teu món anterior. I és que estan aquí, tot fa olor de part. Només s'ha d'esperar silenci i obediència. I és que estan aquí,
no sigui a la seva habitació, haurà de vestir l'hàbit. Què? No! Bé, potser amb algun complement. Portem vestint aquest hàbit des del segle XIV. No hi ha opció de complements. Però si em poso això, acabaré morta. Per algun motiu és vostè aquí i no fora. Nadal, jo no sé vosaltres, però avui em sento de veritat alegre i triomfant. Tu no et sents així, Maria Roberta? Sí. Crist neix! Ja li has explicat al final. Germanes, abans de començar la nostra humil celebració de Nadal, inclinem els nostres caps i donem gràcies al príncep de la pau. Que Déu us beneeixi! Em moro de gana! Germanes, em plau presentar-vos a la nostra germana més recent, la germana Maria Clara, anomenada així per Santa Clarincí de Viena. Cert, la patrona dels presos. La germana Maria Clara ens visita des de... Melilla? No. Zimbabue? No, bona deducció. És d'una ordre més progressista. Quin és el teu nom, germaneta? Germana Maria Roberta. Ets molt jove, no? Sóc una novícia. Ella encara no m'ha cridat. Ei, qui? Ah! Ei! Doncs, reina, no et preocupis. Si no et truca ell, truca'l tu. Germana Maria Clara, ens acompanya a taula, si us plau? Que Déu et beneeixi. Allà. Que Déu et beneeixi. Per aquí. Que Déu et beneeixi. Seu aquí, germana. Jo sóc la germana Maria Lázaro i aquesta és la germana Maria Juana. Ella està sempre en el seu petit món. Han canviat el color del fum? Tenim papa nou? Habemos papa! Enfoca, germana. Estem al sopar de Nadal, amb la monja africana. Digues. Germana Maria Clara? Soc la germana Maria Patrícia. Només volia donar-te la benvinguda a la Verge dels Àngels. I em preguntava si volies dur a terme tu l'oració. Vaig a pregar amb Maria Clara. Ella ha fet vot de modèstia i ha d'evitar tota tensió. Preguem. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit nadalenc. Sant. Pare nostre, que esteu en el cel, beneït sigui el teu nom. Beneït sigui el teu nom. En el teu regne. I encara que camini per la vall de l'ombra, no tindré por a la gana. O sí, volem pel dia d'avui el nostre pa de cada dia. I per postre, torró de xocolata. Ave María, cuando serás mía, al mismo cielo yo te llevaría. Amén. Amén. Mengem.
Hi ha ties? Germana Maria Clara. On guarden les hamburgueses amb formatge? Germanes, em sembla que un ritual de dejuni ajudarà a la germana Maria Clara a entendre la mesura de la seva devoció. No! Ben dit. Vinga, va, que em moro de gana. Jo la deixaria en la seva profunda contemplació. Qui més que una monja per fer dejuni? Mare superiora! Mare superiora! Ara que ja s'ha anat tothom. Oblidem el tema del menjar, eh? Un ritual de dejuni et portarà una consciència de vida que t'anirà bé. Perdoni, però jo no la necessito per donar-me lliçons sobre la meva vida. En el pacte no s'inclouen donar-me conferències sobre la meva vida. La meva vida és perfecta. Oh, sí? En una ciutat amb més d'1 milió de persones no tens ni un sol amic amb qui refugiar-te. En un moment en el que el negoci de la música està florint, no trobes ni una sola feina. I quan el teu amant, casat, se n'adona del que sap, intenta matar-la. Una vida perfecta! Déu t'ha enviat aquí per alguna raó. Agafa la mà que t'extenem! La meva vida està perfectament. I sé molt bé el que em faig, d'acord? Dios, que estic... Germana Maria! Roberta. Germana Maria Roberta? No tindria pas una mica de pa? I una mica de pa sec? I una mica de pa sec per llançar? O una mica de pa sec ja llançat? Una mica de vi? De missa? No, està bé, està bé. Ha sigut un dia dur. Vaig a descansar. A descansar? Doncs espero que el soroll horrible et deixi descansar. Has dit soroll? El d'aquell bar. Bar. Has dit bar? És un lloc horrible. No. Amb fum de cigarret, música del tot profana i una sèrie de gent recomanable. Terrible. Alcohol. I on dius que és aquest lloc? A l'altra banda del carrer. Vaig ara mateix acabat aquest escàndol. Vaig a convertir-los. Però Maria Clara, nosaltres no podem sortir del convent. Maria Clara! Maria Clara! Ei, vigila! No sabia que faries tan delicat. Tot en ordre? La fiança està pagada. Gràcies, oficial No Salva. tens res contra mi. Vam trobar el cos de l'Ernie Williams a les escombraries darrere del teu club. Aquesta evidència és totalment circumstancial, pringuedi. Cortís. Pots dir tots els noms que vulguis, Curtis, però estic ben tranquil. Tenim un testimoni secret que ens ajudarà a portar-te ben lluny d'aquí. Tenen un testimoni. Qui deu estar col·laborant? No ho sé, amb tot el que he fet podria ser qualsevol. Ei, on la mires? Si és l'abric de la teva dona. És l'abric de la Deloris! Desgraciada, ¿cómo osa traicionarnos así? El seu testimoni és la de Loris. Què farem? Mireu-me, em veieu nerviós? Tenim el que necessitem o no necessitem. Tenen a la Deloris? Fantàstic! Així arribarem fins a ella. Com? Però què farem? ¿Pero cómo la vamos a encontrar? Nois. Recordeu amb qui esteu parlant. Conec a la Deloris. Hola, preciosa. Hola, mi amorcito. Hola, carinyo. Oblida'm. Em desitja. Bueno, a ver, ¿cómo vamos a encontrar a Delori en una ciudad tan grande como Filadelfia? Sí? No serà fàcil. No vindrà caminant a nosaltres i dirà Bon Nadal! Bon
Nadal! Germana, què s'ha perdut? Estava perduda. Però ja m'he trobat. Em posa una hamburguesa amb formatge? D'acord. Ah! I una cervesa, també. De debò? Ah, dimonis! És Nadal! Però no porto diners. Tranquil·la, convida-la a casa. Moltíssimes gràcies! No. A veure, tenim que planejar-nos. Hem d'anar a l'est i al oest. Ho pilleu? Est, Sí. oest. Clar, a l'est o est. Llavors a l'est segur, oi? Tio, tu ets tonto, eh? A veure, Pablo, tu aniràs al nord i al centre de la ciutat. Jo em quedaré aquí, al sud de Filadèlfia. I tu, TJ, a l'est, no a l'oest, a l'est. Va, anem. Mi amorcito, vamos a tomar una birra primero. Moltíssimes gràcies! La gent és tan simpàtica. Està bé això de ser monja. Per què estem nosaltres aquí? La mare superiora tenia raó en no deixar-nos sortir del convent. Mira, Maria Clara! Maria Clara! No hauríem de ser aquí. Tornem. No? Estem bé aquí. Salteu-vos. Mira. Salteu-vos. A la gent li encanten les monges. Veureu. Voleu una hamburguesa amb formatge? Sí. Mireu. Volem sopar, però no tenim diners. Jo Si algú convido. Oh, moltíssimes gràcies. Cambrera, 2 hamburgueses amb formatge i 2 cerveses per les meves germanes. Veieu? Què són aquestes llums? És una bola discoteca. Em sento com si estigués a l'apocalipsis. Mira, una màquina de discos. Ara sí que parlem en cristià. És només $1. Tens $1? Vols $1? Algú tindria $1? $1 així a mà? Aquí té, germana. $1. Déu t'estima. Bon Nadal. Què va? Germanes. Hem de sortir d'aquí. Però la màquina de discos? Oblideu-vos de la màquina de discos. Si Déu no colpeja aquest lloc amb un llampec, es mereix una carta de disculpa. Bona nit, mare superiora. Bona nit, mare superiora. En què estaves pensant, Deloris? Han estat molt a prop teu. Encara sort que t'han confós. Segur que és una sort. La senyoreta Bancartier ha posat en perill 2 de les germanes més joves. Demà parlaré amb elles. I amb tu ja veurem què fem. Aquest cop t'has passat. Maleït siguis, Eddie. Tot això és culpa teva. Culpa meva? Tot el que havies de fer era estar-te tranquil en un convent, per l'amor de Déu, en un convent! Quant de temps més he d'estar en aquest lloc? El jutge va fixar la data. Sí. 1 any. Un any! T'has tornat boig! Curtis em trobarà abans de posar un peu en aquest judici. Què faràs aleshores? Et protegiré, igual que t'estic protegint ara. Que sol. Curtis em trobarà. Ho estic fent el millor que puc. El millor que puguis no és suficient. Curtis em trobarà i em matarà. És que he estat una tonta en pensar que podria confiar en tu, Pringuedi. Les germanes m'han deixat ben clar que et van seguir per pròpia voluntat. Però elles no haurien sortit si no hagués estat per tu. Però
noies no volen estar tancades en 4 parets tota la seva vida. Aquestes parets són l'única protecció que tenen. Però elles són les meves germanes i no permetré que siguin posades en perill. I què faràs? Fer-me fora? Parlaré amb l'oficial Saufer i Monsenyor Jara. Fins aleshores restringiré les teves activitats a una sola tasca. Ets una professional, no? Del cant. Ah, sí, clar. Així que et sents còmode treballant amb altres músics. Sí! Quan canto amb més gent, sento una certa alegria de viure. Podries cantar en el cor. Són bones? No tinc paraules. Això és bo! Miri que bé que ens entenem quan parlem. Mare Superiora. Monsenyor? Aquest diumenge, després de missa, rebran la visita del senyor Swanson i el senyor Lardner. No sé qui són aquests senyors. Potser vostè els coneix com els que no paren de repetir-se entre ells. Me lo quiten de les manos. I són els que han arribat amb un acord amb l'arxidiòcesi. I em sap greu dir que això deixarà de ser una església en breu. Però això és horrorós! I què passarà amb les germanes? Seran dividides i enviades a diferents parròquies, i les més grans cap a casa. I de què han servit totes les meves pregàries? Mare Superiora, miri al seu voltant. Déu nostre senyor ha contestat les seves oracions. L'únic problema és que a vostè no li agrada la resposta. Vinga, germanes, vinga, que avui us hem deixat dormir fins 4:45. Traieu-vos els llençols de sobre i alabem el Senyor amb un assaig de cant. És aquí l'assaig de cant? Sí. Soprano contralt. El que faci falta. Ves i posa't per allà. Hola, germana. Hola. Silenci. Santos. Maria Clara, està amb nosaltres? Sona bé, No tinc paraules. Bé, ens enganxem des de Benedicta. Maria Juana, està amb nosaltres? Bé, que cadascú canti en el to que li sigui més còmode. Benedicta tu! Què ha sigut això? Era música soul, torna a cantar! Sí, torna a cantar! Ah, ja entenc què passa aquí. La mare superiora t'ha enviat per substituir-me, pel que va passar a la missa hippie del 67. Germana Maria Lázaro, Tu ets increïble, però poder una mica d'ajuda? No ens aniria gens malament. Miri, jo no li vull treure la seva feina, però crec que ara mateix podria ajudar. I molt. O que se l'espanta treballar dur? Soc una monja. La meva vida està feta per treballar dur. Bona sort. M'acompanya al piano, Maria Lázaro? Ara, germanes, escolteu-me. Quan canteu, no només són notes, és alegria. Esteu cantant pel Senyor. Recordeu això. Regla primera, mai us feu enrere. Fa molt que espera, busca dintre teu. Quan una cançó us cridi, no heu de tenir por. No deixeu que res l'aturi, que brolli amb força del cor la vostra veu. Feu que pugi al cel
ets tan tímida? Posa't recta i intenta-ho. Quin silenci, que tothom s'hi llenci. I la germana Maria Clara diu: si és la paraula de Déu, per què murmurar-la? Amén, germana! Prou timidesa, vull sentir les veus. Més fort, més clar, tímid. Millor! Si voleu que tots ho escoltin, no és qüestió de sort. Que les vostres veus s'enlairin, canteu encara més fort. Contrals, mezzos, sopranos, totes juntes. Quines veus, vinga, ben en l'aire. Quines veus fan una pregària. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bé, germana, no està malament. Si no ho proves mai, ho trobes, som-hi a cantar. No. Què? Va, proveu tota la veu. Tota la veu! Bé, provem-ho amb un al·leluia. I més amunt. Aleluia! Més amunt. Aleluia! Més amunt. Vinga, Maria Roberta, dona'm un Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Déu no et sent, nena? Gloria in excelsis Deo. Millor, tu l'acompanyaràs a la tercera. Gloria in excelsis Deo. Ara tu, Maria Lázaro. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, glorificamos te. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, Amb glorificamos ella. te. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, glorificamos te. Laudamos te, benedictimus I te, ara, adoramos te, aleluia. glorificamos te. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, glorificamos te. Laudamos te, benedictimus te, I aleluia, adoramos te, doble temps. glorificamos te. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, glorificamos te. Laudamos te, benedictimus te, adoramos te, glorificamos te.
Bé, benvinguts als pocs que som aquí avui. Si bé totes les coses tenen la seva lectura positiva, si avui hi hagués el diluvi universal, no hi podria posar-nos tots dins l'arca. Bé, per l'ofrena musical d'avui, les germanes cantaran per nosaltres. Tinc entès que el grup estarà sota la direcció musical de la germana Maria Clara, que bé, pitjor no sortirà. El nostre so. Fidels, buideu les vostres butxaques al nostre ritme i doneu el que trobeu al plat d'ofrenes per tal de que puguem seguir enviant el nostre amor al Senyor! Monsenyor, això no pot tornar a passar! No, de cap manera. És un sacrilegi! Oh, sí, i crec que m'agrada. Que m'heu cridat, mare superiora? Vull la Deloris fora d'aquí! Com? Però on vol que vagi? M'és igual on vagi, tregui-la! Pare Celestial, m'esteu posant obstacles en el meu camí. Sisplau, ajudeu-me a entendre el que és la seva voluntat. Un senyal, feu-me un senyal. Beneeix-me, pare, perquè he pecat. Ja han passat 2 dies des de la darrera confessió. Mare superiora. Oh, m'heu estat tot arreu. Mare superiora, miri, sé que vostè no confia en mi, però això podria ser més gran que Broadway, més gran que Las Vegas. Però aquesta és una casa de culte. Ja ho sé, però a la gent li agrada anar al teatre i al casino, però no li agrada venir a l'església.
Per què, doncs? Perquè és un pal. Germana Maria Clara, a partir de demà, la germana Maria Lázaro reprendrà el seu lideratge en el cor. No és negociable! Ui, perdoni. Ens està arruïnant l'església! Estic fent el millor que puc. Beneeix-me, pare, perquè he pecat. Sí, vostè té fe i això està molt bé. Però, mare superiora, la gent està escoltant la música i venen dels carrers. Estan fent donacions, això és un èxit. Un èxit? I això no és el millor de tot. Els venedors de la comerciació d'antiguitats estan donant els diners que tenien per comprar l'església per mantenir-la pels nostres serveis. Miri, aquí està el xec. Me lo quitan de las manos. Pare? I miri, han escrit una nota especial. Maria, ets una fera. Com sabien que el meu nom era Maria? Quan més temps es podrà estar la germana Maria Clara amb nosaltres? He parlat amb l'oficial Souther sobre la seva marxa. No, quina llàstima. Espero que pugui quedar-se amb nosaltres. La germana Maria Clara és un regal del cel. I vostè, una visionària. Una visionària. Un regal del cel. Puc sentir-te riure. Déu m'ha enviat aquí per una raó. Ho pilla. Un himne per servei. Soc una senyal. Benvinguts de nou, fidels seguidors i els nouvinguts. Abans de començar farem una ullada al termòmetre de recaptacions. Increïble, hem arribat als $60.000. I ara, per mantenir la temperatura encara més alta, tenim un nou so de l'Església Verge dels Àngels. Hauria de dir, de la disco Verge dels Àngels. Manteniu el ritme, germanes! L'església de Nostra Senyora. Tot el que aquesta dona fa, d'alguna manera ens infecta més i més. Les coses no acabaran bé. Però el Senyor ens està matant amb la seva cura. Benvinguts de nou, multitud! El nostre santuari desborda de la vostra devoció. Altre cop farem una ullada al termòmetre de les recaptacions. Increïble, hem arribat als $100.000! I ara ha arribat el moment de gaudir de les nostres monges. Així que baixeu i agenolleu-vos. I mostreu al Senyor com de profund és el vostre amor! Per demanda popular, l'Església Verge dels Àngels s'ha expandit de 6 a 8 misses per diumenge, tot impulsat per l'alt octanatge del cor, dirigit per la fabulosa germana Maria Clara? Deloris, quina part de discreta no has entès? Això anirà més. Els rumors creixeran. La paraula s'estendrà. Cada menció porta més atenció. I tu mai seràs una estrella si estàs morta! Go pop and I take you over the top. We
germanes, espereu! Tinc una gran notícia, un miracle! El bisbat va llegir l'article sobre la nostra església la setmana passada. No, espereu, aquesta no és la notícia. Ells van parlar amb l'arxidiòcesi Narustis, qui va trucar al cardenal Macana, qui ens ha convidat a cantar aquesta setmana. No, espereu, deixeu-me acabar. Ells ens han convidat a cantar per un visitant molt especial. Un visitant molt especial del Vaticà. Exacte! El propi papa. S'ho poden creure? Homes la van veure entrant al teu taxi. On la vas portar? No sé de qui m'està parlant. Una dona amb els cabells llargs i unes botes de mal gust. Vostè m'acaba d'escriure a totes les dones de Filadèlfia. Jo mai he vist aquesta dona. És la veritat. La veritat és tan relativa. Em sembla que tothom té una veritat a la que s'aferren. Però el segon, una pistola surt i una nova veritat surt. Anem a veure quina veritat trobem. Aquesta cançó? Aquesta cançó és de la de l'Ori. Calleu, puja volum. Filadèlfia tindrà una visita papal. El papa vindrà a la ciutat a veure els cors de la Verge dels Àngels. I han fet un gran canvi la cooperació de la hermana Maria Clara. Esperen que sigui tot un èxit. Us informen Matiu Prat des de Filadèlfia. Aquella monja, la negra. ¿La segunda de final? No, l'altra negra. Sí. Oh, Dios bendito. ¿Qué le pasa? Es igualita de Lori. Aleshores, m'estàs dient que... Exacto. Que Deloris té una germana monja. No, inútil, que Deloris és la monja. Calleu, quina església ha dit? L'església Verge dels Àngels. Tu, fora d'aquí. Com obris la boca estàs mort. Què farem? Església Verge dels Àngels, sud de Filadèlfia. Ara ja sabem on és, només l'hem de treure d'allà. ¿Pero qué no ve que son monjas? Tu fes-ho, no la penso deixar marxar. L'hàbit no fa la monja. A veure. Però com entrarem dintre d'un convent? Que impossible. Nois, deixeu-m'ho a mi. Soc capaç de seduir a qualsevol dona. Fins i tot a una monja. Tu? Ui, que pringat. Jo us ensenyaré com seduir a una monja. Ei, germana, què passa? Si tu, estic parlant amb tu. Em dic Joe i estic embobat amb la teva mirada divina. Imagina't tu i jo
en una dolça nit al voltant d'un ciri, tastant el sabrós cos de Crist. Ei, dona del vestit negre llarg, si vols, et puc donar motius per confessar-li a Déu pecats que se t'escapen de la ment. Per una nit han oblidat del Pare i de l'Esperit Sant. Yes! I gaudint d'aquesta nit celestial, soc el missioner de l'amor. Però què dius? Tu et penses que així pots seduir una dona? Doncs clar. I més a una monja. Aparta't i deixa l'expert. El otro. Vámonos. Tu? Sí, tu. El meu nom és DJ i sóc el profeta que estaves esperant. Et portaré un món que m'agrada anomenar-lo el món de DJ. Així que ja m'estàs afluixant aquesta vestimenta tan sensual que em portes. Tu, caiguda de la Bíblia, mantens devot a les teves creences, però m'agradaria fer-te conèixer el pecat, mantenint la teva fidelitat a Déu intacta. Ens veiem aquesta nit al convent. No tenés ni idea de lo que decís. Dejen hablar a un maestro de la seducción. ¿Qué tal, hermano? Me llamo Pablo. Y me llaman Pablo, el amante salvaje. Me prendé de usted con solo verle esa linda carita que tiene. Me encantaría escabullirme entre sus rincones para así transgredir los límites celestiales. Vamos a beber un poquito de ese vino de misa, mi amor, y así animamos la celebración al santuario. ¡Ay, mamita! Con ese vestidito largo y provocativo que me lleva, me vuelve loco, loquito, loco. Y yo me pregunto, ¿por qué Cristo tiene que ser su hombre exclusivo? Estimadíssim Déu. Sí, jo de nou. Ja sé que camina per camins misteriosos, però estic espantada. Tot allò per què he dedicat la meva vida s'està desmoronant. Sisplau, enviï'm una senyal per tal que pugui tenir claredat i pau. Ja sé que els meus patiments no tenen res a veure amb els que van precedir, però Sant Antoni va veure Satanàs al desert. Sant Joan sentia veus dins d'ell. Sant Ignasi va ser devorat per les feres i després penjat pels peus. Sant Pantaleó va acabar decapitat. Tots ells van passar el seu test i ara són sants. Però ara, segles després, la meva pena, quina és? Ella! I no només ella! Tinc música disco al claustre, purpurina a cada racó. Tinc monges que van cada nit a ballar, que van a buscar nova contemplació. Tinc 2 escolanets que porten tupé i boles de llum en un funeral. Com em pot demanar que ho aprovi? He de protestar. No tinc elecció. Oh, tinc màquines de fumar missa. Sona Lennon al donar-nos la pau. En els bancs tinc
melanuts i puncs que mai s'han dutxat. I tinc 100 feligresos en drogadicció. I tinc gais i lesbianes i fins i tot un mormó. Com un pot que me n'acabo provi. No tinc elecció. Creia que guanyaria el cel. Creia en la seva llum. Creia que podia portar el seu regne a la multitud. Canviar el món pecador per un món nou, amb pau al voltant, més pur i millor. Però no! Tinc cures que van d'altra volta i tinc fidels que ballen breakdance. I sí, els veig ballar i els sento cantar i no sé què fer si no és res. Però si ni tan sols sé si em pot escoltar i no sé si creure ja o no. Respongui, que em sent. Si em pot sentir, faci que aquesta dona marxi d'una vegada. Ja veig que és un no. Li dono la meva comprensió. No tinc elecció. Mai he tingut elecció. Hola? Oh, hola, oficial Souther. No. Ho podria repetir un cop més per saber que l'estic escoltant correctament? Vostè ve a per Deloris i ja no s'amagarà més en aquest convent. Vaig a donar-li la notícia, i que així estigui preparada per quan vostè vingui. Gràcies, Déu meu. I que consti que no he dubtat de vos ni un moment. És hora de resar de nou. Per què resem aquest cop? Germana Maria Clara, és que estem molt nervioses per l'actuació davant del papa. Jo estic en estat de xoc. Gairebé no puc respirar. I no puc dormir. Tothom està tan emocionat per la nostra actuació. El senyor Mohamed, el que condueix el camió del forn, diu que va estar resant Alà perquè el papa vingués. I ara que el papa ve, em diu: veus? Alà resposa a la meva pregària. Jo li vaig a sentir. A la gent d'una altra religió és el que s'ha de fer. A sentir i somriure. Una actuació pel papa, aquí. Estic neguitosa. L'únic que podem fer per calmar els nostres nervis és fer una benedicció. Bona idea. Maria Clara, podries... Oh, no. Sí. Jo no. Vinga. Està bé. Beneeix el nostre show. Beneeix la nostra música i les cançons que cantarem. Beneeix l'escenari on actuarem. Beneeix cada línia i cada número i tots els passos assajats. Permeta'ns, d'alguna manera, ser les millors. Amén. Vinga, anem. Beneeix cada nota i cada lletra. Ajuda'ns a mantenir la perfecció. Beneeix la llum i el so. Beneeix els nostres vestits i la nostra coreografia. Beneeix els nostres moviments. I el nostre flow. Des del principi fins l'últim gir. Fins que caigui el taló. Amén! Deloris, has de marxar. Acabo de parlar amb l'oficial Souther. Ell t'està esperant. Deloris? Qui és Deloris? Les patrulles han bloquejat Ark Street. És moment de recollir les teves coses, Deloris. Per què li diu Deloris? Qui és Deloris? Deloris? Què està passant? Em sembla que les germanes es mereixen una explicació de la teva pròpia boca. Germanes, us he de dir una cosa. I és que jo no sóc realment una monja. I tampoc sóc catòlica. Però ets realment negra, oi? Sí, aquesta part és certa. Oh, menys mal. Ens encanta aquesta part. Com veieu, sóc cantant. I sou un home horrible.
i vaig veure com assassinava algú. Però abans d'anar a judici m'havia d'amagar d'ell. Aquí. Així que ens vas enganyar. Has de marxar. Ara. Bé, ho sento, però suposo que això és un adéu llavors. Perquè amb alegria sortiran i en pau seran conduïts. Les muntanyes i els turons esclataran en crits d'alegria davant de vostès i tots els arbres del camp aplaudiran. Isaïes 55:12. Així que vostè també ens va mentir. Jo... Bé, hem fet l'obra del Senyor. Hem ajudat a una dona en el seu moment de necessitat i ara és moment de tornar a les nostres vides, com Déu ho ha planejat. Deloris, demà és el dia més important de les nostres vides. Com ens pots deixar així? Nena, ho he de fer pel meu compte. He de marxar. Llavors vull anar amb tu. Què? Que vull anar amb tu. Les altres saben on han d'estar. Totes elles han estat cridades, però jo encara no. És que potser aquesta vida no és per mi. O potser sí, no ho sé. Nena, jo no et puc ajudar en això. Ho sé, però jo vull saber què és el que em perdo. Mai he malparlat, mai he renegat i mai contra res jo m'he rebel·lat i mai he sentit, mai m'he deixat dur i no sé ben bé el per què. Mai he fet preguntes, mai he fet un crit i mai he dut roba, volem presumir. Jo mai m'he queixat, ni mai he dit prou, ni massa la veu jo he alçat. Guardant sentiments als calaixos, tot el que jo he cregut. No vull oblidar tot allò que no he viscut. I mai he fet surfing temptant a la sort, ballat a una taula o riure ben fort, vivint d'amagat, mai no he destacat, per poc em poguessin fer mal. Mai he tingut nòvio, mai he fet cap petó, quan mai no has sabut tot el que t'has perdut. I què he guanyat si mai he pecat, sols remordiments i res més. I tot el que jo desitjava, tot el que jo he volgut, és el que ara em queda d'allò que no he viscut. I quan m'heu donat una mica de realitat, i jo que ara sé el que sé. I de caure en parant, si em deixessin marxar, fes-me marxar. Nena, ho has de fer pel teu compte. Pots quedar-te o pots marxar. Però aquest és el canvi que tu vols. No ho sé, tant de bo et pogués ajudar, però és que no puc. La teva vida. Aquí tens, per tu. Creure en elles de totes maneres. Gràcies. Oh no, jo no crec en aquestes coses. Agafa'l. És possible que necessitis una mica d'ajuda extra. Un cor més valent, un cor molt més fort. Vull veure si el món pot ser un lloc millor. Llevar-me i cridar, ningú em pararà.
Jo vull escollir no obeir. Potser no faig surf ni em fan cap petó, però jo vull saber que tinc una opció. Potser triaré i m'equivocaré, almenys jo podré decidir. I totes les portes que s'obrin, el que m'està esperant és emocionant, desafiant, però sé que ho faré, que m'arriscaré. Adeu al passat, no vull viure més amagat. És hora de viure allò que no he viscut. Deloris, anem. Està bé, però on anirem? Et portaré a casa meva. El jutge no mourà la data del judici fins dimecres que ve. D'acord. Espera. Disfruta de les botes, nena. Gràcies. Bona sort, amiga meva. Doncs aquí ho tens. No és gran cosa, però aquí estaràs segura. Gràcies, Eli. Ets un bon noi. Gràcies per cuidar-me així. No, només estic fent el que faria qualsevol bon poli. Encara no he entès. Com s'ho va fer Curtis per saber on era? No ho sé. Serà que era un secret entre tu, jo i qualsevol que vegi al Canal 6. Et van veure a les notícies, Deloris. El taxista que ens va portar al convent i a qui van agafar va aconseguir escapar-se i ens va venir a avisar que t'havien descobert. Ho sento. És igual. Si necessites qualsevol cosa seré al final del passadís. Només cal que em cridis. Em vindràs a protegir, Bringuedi? Sí, bé. Ara ja tinc la meva arma. Te la van prendre? No exactament. Un company meu estava en una mala situació i vaig haver de treure l'arma. Però hi havia molta gent i no vaig poder disparar. No podia fer-ho. I em van retirar l'arma. Uau. Sí, bé. Suposo que t'ho hauria d'haver dit abans. No. Està bé que m'ho expliquis ara. Sí. Bé, bona nit. Bona nit. Saps? Sí? Sempre vaig saber que eres especial. A l'escola, quan fèiem representacions, sempre volia ser l'estrella. Recordo aquell musical que tu mateixa vas muntar. Com era? Gris. Gris. Sí, que el vaig titular Gris fosc. Sí. Eres bona en això. Gràcies. Les persones necessitem gent així. Sí. Sí, va ser divertit. Bona nit. Bona nit. Si tens gana et puc fer una hamburguesa amb formatge. Oh, no. Estic plena. Vam tenir un gran dinar al convent. I en dies. Sí, bona nit. Però m'agraden les hamburgueses amb formatge. Ja ho sé. És per això que en tinc. Saps... Saps que sempre he estat enamorat de tu, oi? Ho sé. Estaràs bé, Deloris. T'ho prometo. Deloris Van Cartier. Cartier, com la joieria. Seràs una gran estrella. Yeah!
Déu, jo de nou. Tot és com ha de ser. La seva església és segura de cop. Bon dia, germanes. Bon dia. Ara hem d'estar alegres. Estarem cantant a Bach per la seva santedat. Vinga, practiquem des de DC fins a Fine. La D, per suposat, significa... Deloris! No, no és així. No cantareu pel papa sense mi. Ai! Deloris, estic francament impressionada que tornis a ajudar-nos. No obstant això, la seva eminència serà aquí en menys d'una hora. Tenim música nova i, el més important, la teva presència aquí posa en perill a tota la comunitat. Per tant, t'he de demanar que te'n vagis. No! Això no és assumpte teu. He dit que no. Deloris es queda. Ella és una de nosaltres i totes estem amb ella. Però, Maria Roberta, tu no... Em sap greu, mare superiora. Mai l'he desobeït. Però ha arribat el moment de plantar-me. Sempre he sigut bona, sempre he obeït. He viscut com tu m'has ensenyat. He pregat com vostè pregava. Ho he fet com una germana de fer. Però ara no seguiré el bon camí. La meva germana necessita d'una germana en aquest moment. I no em penso quedar aquí, de braços plegats, obeint cegament i donant l'esquena a la realitat. Vostè va prometre que un dia Déu em cridaria. No és això el que vas dir? Doncs es tracta d'aquest moment. Es tracta d'aquesta trucada. Ser una germana o res en absolut. Així que és ara o mai. És ara o mai el moment per començar a viure. A viure la vida que mai vaig portar. Què és aquest soroll? És Curtis! Correu, germanes! Ei! Ah! Oh! Germanos, tranquil·les. Germana, es troba bé? ¿Dónde está Deloris? Que on està Deloris? Veo el miedo que tienen. Veig la por que teniu. ¿Dónde está tu Jesús ahora? On està el teu Jesús ara? He dicho que ¿dónde está tu Jesús ahora? Diu que on està el teu Jesús ara? Oh, qué pistola tan buena. ¿Puedo verla? Bueno, porque eres monja. Chévere. M'estic emportant tot tipus de problemes per culpa teva. Però mira't, pretens caminar per aquí i fer creure que ets una monja? Estàs de broma. De monja no entens res. És la germana Maria Clara i és tan germana com qualsevol que hagi trepitjat mai aquest convent. Així doncs, unes últimes paraules, germana Maria Clara. Germanes per ser aquí, gràcies germanes per ser amb mi, perquè si us tinc a prop ja no tinc por i sé on tinc el meu lloc. Tinc les germanes dins del cor, sé que no hi ha més gran tresor i mai res d'aquest món ho canviarà. Part d'aquest convent, soc cister.
de tu, Curtis. Cap de nosaltres. Ah, no? A la que compti fins a 3 sou totes mortes. 1, 2... Estàs bé? Ara sí. No ets res, Deloris, no ets ningú! Veig que estàs suant una mica. Porta-te'l d'aquí. Mai seràs res! No saps saber! Germanes! El papa ja és aquí! Bé? Sí. Està bé. Espero que aconsegueixis tot el que et faci feliç. Un abric blanc, senzill, elegant. No tinc res d'això, però tinc a Eddie i els meus amics aquí. I qui sap, potser ells fan que aconsegueixi tot això. Així tornaràs després de la visita del papa. La visita del papa. Sí, tornaré sovint a aquesta església. A pregar? A cantar. Sap, Mare Superiora, quan cantava amb les germanes vaig decidir confiar i tenir fe en elles. I simplement elles van fer el mateix amb mi, sense que ningú els hi digués. Potser algun dia entendràs que és Déu. O potser algun dia entendrà que això és ser humà. O potser ens adonarem que és tot plegat i que signifiquen el mateix. La Verge dels Àngels dona la benvinguda al vicari de Jesucrist, el bisbe de Roma, el pontífex suprem de l'Església Universal. Amb tots vostès, un fort aplaudiment pel papa!
moltes gràcies a tots per ser aquí. Esperem que ho hagueu disfrutat igual que tots nosaltres ho hem fet aquí sobre. I sobretot, i molt important, dir-vos que jo, per mala sort, doncs, no sé cantar i que la meva veu ha sigut Júlia Ventura. Jo tampoc sé cantar. I la meva veu ha sigut Dunia Kaduri. Però aquí sí que tenim a una que sí que sap cantar. Mariona? I la veu de les meves monges l'han posat al cor de Voxpel de Cabrera. Bueno, i ara ha arribat el moment en què jo us pregunto: que en voleu més? Sí! Segur que en voleu més? Perquè és que no ho sento. En voleu més? Sí! Doncs que soni la música! Here she is, folks. The queen of the scene. The diva with the fever, Lady Fabulous 1978. Voulez-vous coucher avec me, Dolores Van Cartier? Let's light it up, Philadelphia. I've been thinking about you since receiving your call. Can't see living without you. You've got me mind, soul, body, and all. Praying, I pray every night and each day, hoping that you'll drop a line. Praying, I pray till you sweep me away, straight to cloud number 9. You are simply too divine. Take me to heaven, take me to ecstasy. I'll give you all I've got, 'cause nothing's as hot as when you groove with me. It's my birthday. Happy birthday, Dolores. Don't know how you do what you do. It's like you're almost too good to be true. You're my hope, you're my dream. You rock my world, you reign supreme. My man is so nice to me. He's got the booty. There goes my soul. He's got the booty. Now don't you know, my booty's headed for a special place, where people shake it, baby, wrapped in love's embrace. Listen, we're gonna take a quick 5, y'all. Take me to heaven, take me to paradise. I'll get on my knees, just take me, please.
Bé, bona nit. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Esperem que hagueu disfrutat. Creiem que sí, per lo que hem vist. I què més puc dir? Que són la canya. Tots sabeu la circumstància en les que estem actuant. Han fet un esforç titànic, com deien al principi, i s'han tornat a superar. Moltíssimes gràcies. Els que torneu a repetir demà fins demà i els que no, el dia 1 de juliol, els 8ens festivals de playbacks.